Llengua ferits. Avui parlarem de com ens sentim quan comencem a aprendre una llengua. Ja m'enteneu, la comencem a aprendre, la volem parlar i... Jess, vine un moment. Ara? Vine, sí, vine un moment. Sí, perquè hauries d'explicar com et vas sentir quan vas començar a parlar català. Estem gravant un vídeo. Sí, estem gravant un vídeo, sí. Ara, Jess, sí, diré per què. Ara vinc. Hola, bon dia a tothom, hola, bon dia. Doncs sí, com estava explicant el David, doncs de vegades hi ha moments molt complicats quan estem aprenent una llengua. I a mi, efectivament, em va passar amb el català. Ja veieu que l'estic parlant d'una manera molt fluida, cada dia, me la sento meva, però a l'inici de tot plegat una vergonya, em feia cosa. I a més, jo volia controlar-ho tot, saber tota la gramàtica i després parlar. Però és que una llengua és per parlar-la. Aleshores, l'objectiu és no tenir aquesta timidesa, és anar perdent aquesta vergonya, perquè és que... Exacte, ja sóc aquí, que... Això, que la vergonya és la paraula clau perquè ens fa molta vergonya. I què hem de fer amb la vergonya? Txa-txan! He anat a buscar una... Què has anat a buscar? He anat a buscar la paperera aquesta, les escombraries per llançar-ho aquí. Sí. Agafem tota la vergonya, la posem... Mira. Cap aquí. Tota la vergonya que tingueu aquí. Ja està. Ja la vergonya està aquí tancada. Sí, primer pas. Perdre la vergonya, és una llengua. Si tenim accent no passa res. A més, els accents són molt macos. No passa res si ens equivoquem, perquè com a mínim ho estem aprenent a fer sempre. Estem a temps de millorar. Jo faig cada dia errors, també. Ja està. I el David m'ajuda, oi que sí? Fem el que podem aquí tots plegats. Sempre ens equivoquem, sempre estem aprenent. Però el que és molt important és això, la vergonya. Fora vergonya. Ja veieu que nosaltres... Són llengües. És que són llengües. Aquí estem parlant de què? Són llengües. Llengües molt maques que demanen que la parlem. Poqueta vergonya, sí. Poqueta vergonya. Llengua ferits. Llengua ferits, som-hi. Una mica poca vergonya. Sí, volen, també. Escolta, jo... Bon dia! Bon dia! David, què estàs fent? Sí, estic practicant bon dia. Mireu, llengua ferits. Sabem que sí, que alguns de vosaltres encara no us heu llançat a parlar català perquè dieu que fa una miqueta de vergonya. És una llengua nova. Sí, això sempre passa, quan aprens una llengua, però tranquils, fora la vergonya, que no ens serveix absolutament de res. I si el que voleu és tenir un petit entorn de confiança per començar a practicar la llengua, nosaltres tenim la solució. Mireu, us planteu davant d'un mirall, poseu un bon somriure i dieu bon dia! I aleshores què passa? Que l'altra persona, que esclar, sou vosaltres, us està contestant també amb un bon dia. I això ja fa que pugueu començar a practicar la llengua i comenceu a parlar, anireu agafant fluïdesa i d'aquesta manera us atrevireu a fer-ho a la vida real després. Molt bé, això, la tècnica del mirall va molt bé. Això sí, atenció, que si vosaltres dieu bon dia al mirall, però que el mirall us respongui com estàs o alguna cosa, hi ha un fantasma, però també pots practicar català. Continues practicant català, Llengua ferits, som-hi.